Soc Miguel Tejedor, soc psicòleg i també vaig ser addicte als videojocs quan tenia 17 anys. D'aquest tema anem a parlar avui. Comencem. Hola, bona vesprada. Avui anem a parlar del tema d'addicció als videojocs, però anem a començar analitzant la paraula addicció. La paraula addicció, atenent a l'etimologia i segons la llei romana, faria referència a ser sumís a un amo, a ser dependent d'ell. Si ho duguem al terme actual, al terme d'addiccions, parlaríem que quan hi ha una addicció, ja siga a substàncies tòxiques, com poden ser les drogues, a conductes com pot ser el joc en apostes o com el tema que estem parlant avui, que són els videojocs, així estaríem parlant que passem a dependre d'un amo, que seria en aquest cas el que hem anomenat, depenent del nostre benestar físic i psicològic d'aquestes substàncies o d'aquestes conductes. Començo parlant del meu cas personal. Des de xicotet sempre m'havien agradat els videojocs. Als 8 anys vaig tindre el meu primer ordinador, però no va ser fins l'arribada d'internet i de l'arribada dels jocs competitius quan realment em vaig enganxar als videojocs. En concret, el Warcraft 2, del qual conserve així una còpia, no és la versió que jugava aleshores, la vaig comprar a posteriori, per tal de tenir un record, però amb aquest joc va ser amb el que jo vaig perdre el control sobre els videojocs. Podia arribar a passar 10 hores jugant. Ja no tenia una persona externa que controlara el meu temps, sinó que ja depenia exclusivament de mi i el descontrol doncs, va ser total. Fins i tot vaig arribar a estar top 4 del món d'aquest joc. Llàstima que no hi haguera massa gent consumidora d'internet en aquells temps per tal d'haver tret algun profit d'aquesta part. Em va costar un temps eixir d'esta situació, en part gràcies a diverses figures, com pot ser la de l'orientador escolar, alguns professors i professors que s'interessaren per mi i alguns amics que ara considero germans. També altres aficions, com pot ser l'haver trobat una associació de joves en el poble amb diferents aficions i també el poder tindre uns objectius, el començar a marcar-me unes metes, foren les que definitivament feren que el meu desig per prosperar deixaren aparcat el meu plaer instantani. O sigui que podríem dir que el desig va matar el plaer immediat. L'addicció als videojocs és una malaltia que provoca en el pacient una necessitat incontrolable de jugar als videojocs. Constantment té ganes de jugar, dificultant altres àmbits de la seva vida. A pesar de que pugui resultar evident, molts pacients no accepten que poden ser addictes als videojocs i són els familiars els que van donant-se compte de que alguna cosa està fallant i són els primers també en donar aquest senyal d'alarma. Hi ha que entendre que els jocs, des de finals dels anys 90, ja no es poden considerar solament jocs. Abans d'aquesta època, els jocs suposaven un repte, però en el moment que superaves el joc i podies dir que te l'havies passat, perdien molta capacitat addictiva. Els jocs en l'actualitat, i sobretot, com he dit, des de finals dels anys 90, no tenen un final pròpiament dit. El fet d'intentar ser millor i millor suposa un repte constant i l'intentar també competir davant d'altres competidors que també juguen a aquest joc i gràcies a les xarxes, gràcies a internet, fan que el repte i l'estimulació sigui contínua, de manera que no hi ha on passar-se el joc. També hi ha una idea de que anar competint i anar millorant pot ajudar a convertir-se en un jugador professional. No soc contrari a aquesta part, perquè en el cas dels jugadors professionals ja no seria una addicció als videojocs, però sí que soc contrari a que el dedicar-te als videojocs siga el plan A. Els videojocs en un primer moment han de formar part del teu oci sempre que no complete tot el temps de l'oci, que no siga la totalitat de l'oci. I sempre que no descuide les teves activitats diàries. L'addicció als videojocs és una addicció comportamental i la principal afectació o afecció d'aquestes addiccions són la salut mental de l'afectat. Un component comú de les addiccions, ja siguin tòxiques o no, és la pèrdua de control. La pèrdua de control sobre les pròpies activitats i sobre la pròpia conducta. Com havíem dit abans, passa a haver un amo, del qual se depèn i el qual controla la vida de la persona, del pacient. I per tant, controla tant la vida interna com externa, controla els seus pensaments i afecta a totes les àrees de la vida de la persona. Quins símptomes presenten els addictes als videojocs? Una necessitat constant de jugar als videojocs, provoca una irritabilitat constant,
amb constants discussions amb la família, amb la parella, amb els amics, una pèrdua de control, un aïllament social perquè l'oci passa a ser exclusivament els videojocs i per tant es va deixant de costat altres tipus d'oci, sobretot els socials, i també pot repercutir en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit professional i sobretot, com hem dit, en la salut psicològica i la salut física de la persona. Com detectem una possible addicció als videojocs? Primer hem d'entendre i hem d'establir l'ús diari dels videojocs. I així anem a establir diverses diferències. Anem a establir diferències entre xiquets, adolescents i adults. Hem de matisar que en el cas dels xiquets, si comencem per ahir, que l'ús de la tecnologia en el cas d'ells es basa exclusivament en els videojocs, perquè pressuposem que no tenen mòbil, excepte en alguns casos que els pares hagin decidit donar-los-el abans de l'adolescència, i també que ells no consumeixen televisió, si no és puntualment, sempre hi ha excepcions, per a veure algun dibuix. Però el que ens trobarem és que el seu ús de la tecnologia diari és els videojocs. Si passem, en canvi, al sector adolescent, així trobem que aquest ús de la tecnologia ja passa a dividir-se també entre l'ús de les xarxes socials. Ja parlaríem de videojocs i xarxes socials, no solament videojocs. És en l'apartat que vaig a parlar ara on probablement trobarem la polèmica. En les hores diàries, a partir de les quals podem considerar que hi ha una addicció tecnològica. Podríem establir el límit, sobretot abans de la pandèmia, en 4 hores diàries. Ara, durant la pandèmia i probablement en aquest temps posterior, inclús podríem pujar aquest límit a 6 hores diàries en alguns casos, sempre que parlem exclusivament de les hores diàries, perquè hi hauria més factors que influeixen. Sé que vos pot parèixer una animalada que diga 4 hores, 6 hores, però vos convida a agafar el mòbil, vos convida a agafar ja siga el vostre mòbil o el dels vostres fills adolescents. I anem a configuració i puguem buscar l'apartat de salut digital o temps d'ús i probablement se sorprendreu de l'ús diari que utilitzem el mòbil. En el cas d'una addicció als videojocs, tot aquest temps probablement estiga més volcat en l'ús dels videojocs. De totes maneres, com he dit, sempre el tema de les 6 hores, encara que és algo al que ens hem acostumat posteriorment a la pandèmia, sí que hi ha que anar reduint. L'ús diari podria estar, com he dit, en un límit de 4 hores. I això seria el tope, a partir del qual podríem considerar una addicció als videojocs atenent solament a aquest factor, però hi ha més. Perquè a pesar de que no se supere el límit de les 4 hores o 6 hores diàries, sí que podem trobar altres símptomes de que pugui existir una addicció als videojocs, com pot ser, en el cas dels estudiants, una baixada del rendiment escolar, com per exemple, aquest aïllament social que anàvem dient, com se van deixant altres funcions o altres ocis que teníem abans, altres activitats, en detriment dels videojocs. Anem a introduir ara un concepte com és el de la vulnerabilitat. Què significa ser vulnerable? Significa tindre major risc o ser més susceptible de ser danyat. A nivell teòric, hi ha moltes causes que poden influir en ser més vulnerable, com causes biològiques, causes d'impulsibilitat, que així estarien més relacionades en la conducta o en la personalitat, i també, sobretot, el factor psicosocial. Quins són els factors de risc? Persones amb una baixa tolerància a la frustració. No hi ha res que atrape més a jugar més partides que la derrota. Una partida més, a veure si guanye. O eixe cabreig davant haver perdut i dic, no, hasta que no guanye no pare. Això és un factor també que està relacionat amb la baixa tolerància a la frustració i atraparà molt als videojocs. Persones amb dificultats de gestionar les emocions, persones amb problemes socials, laborals o escolars que trobaran els videojocs un refugi i la capacitat addictiva que tenen els videojocs. Es pot previndre una addicció als videojocs? Així hem de diferenciar entre dos sectors, primer el dels xiquets i els adolescents i després els adults. En xiquets i adolescents, part del pes va recaure sobre els educadors, sobre les persones responsables de la seva educació. I amb una sèrie de pautes inicials podem intentar atenuar aquesta addicció. Una primera pot ser el controlar l'empoderament de l'adolescent o del xiquet. Limitar el seu poder adquisitiu, per exemple, eixa paga setmanal o eixa paga mensual, per a que no puguen comprar per ells mateixos jocs, DLCs, complements. També hi haurà que establir un ordre jeràrquic en casa, que estiga ben delimitat, com per exemple també
Els horaris, hi haurà que establir uns horaris. Ells no tenen la capacitat de regular el seu horari com un adult, encara que molts adults, com passarem a la següent part, tampoc, no és exclusiu. Oferirem activitats alternatives, com poden ser els jocs de taula, les eixides, excursions, veure una pel·li o veure una sèrie en família, entre d'altres activitats que puguen apartar al xiquet o adolescent dels videojocs i que puga trobar també certs reforços positius en la família. I per últim, hi haurà que anar limitant gradualment el temps de joc. Vos he dit el tema de les 6 hores, però les 6 hores està condicionat a aquesta tornada a la normalitat. El límit estaria en 4 hores, però l'ideal sempre serà que siguin menys de 4 hores. 4 hores seria com un tope per a ocasions especials. I en adults? En adults hem de tindre en compte que ja no existeix aquesta figura autoritària. Ja no existeix aquesta figura que ens dirà el que hem de fer i el que no hem de fer. Aleshores hem de ser nosaltres mateixos els que hem de tindre aquest autocontrol. Així que anem a traure aquesta taula de 4 potes que tenim guardada en la caixa i anem a muntar-la. I quines 4 seran aquests pilars sobre els que es fonamentaran la taula? Regular l'horari de son i tindre unes pautes diàries, un horari més o menys marcat del que anem a fer. Una bona alimentació, practicar exercici i per últim tindre un oci alternatiu, sobretot i preferiblement que siga social. Si aconseguim ficar aquestes 4 pates a la taula, encara que al principi no estiguen ben equilibrades i la taula no siga del tot estable, ja tenim un pas molt important guanyat. Sempre recomane que si noteu que ja siguen xiquets adolescents com en vosaltres mateixos o en algun adult, que la salut física o la salut psicològica està en perill o està en risc, sí que acudiu a un professional, perquè és la millor manera al final de que vos donen una sèrie de pautes. En xiquets i adolescents les pautes també aniran dirigides als responsables de la seva educació i en adults heu de tenir en compte que sempre el treball i la implicació personal és el que major importància va tindre en eixa milloria o en superar eixa addicció. I bé, fins ací el vídeo d'avui, espero que vos hagi sigut d'utilitat. Ens veiem en el pròxim. Salutacions!